Hola, què tal i benvinguts al Som Aquí, avui programa número 571. Avui parlarem, atenció, alerta amb Anthony Blake. Sí, pot passar de tot en el plató, eh? Ja sabeu que aquest home és mentalista, és mag, és il·lusionista i estarà fins al 3 de febrer en el Teatre Artèria Paral·lel amb el seu espectacle No Venga Solo. Sí, perquè es veu que surt sol i almenys una mica de companyia també li fa falta, eh? Sí, sí, doncs d'aquí una estona Anthony Blake, aquí el Som Aquí. També tindrem l'Àngel Masseller, president de l'Agrupació Astronòmica de Sabadell, que avui ens parlarà d'un fenomen brutal, una tempesta solar. No sé si s'acaba de veure aquí, però veurem imatges de que es produeixen amb aquesta tempesta solar. A més, també el felicitarem per la seva contribució amb el grup Remember Quartet, on el vam poder veure i seguir el divendres en el concert de Tons i Sons. En parlarem i a veure si s'atreveix a cantar alguna cosa. No sé, ja el forçarem una miqueta. També tindrem teatre amb l'Amanda Alonso, amb la secció d'escenaris, on avui ens comentarà alguns dels espectacles que es troben a la cartellera de Barcelona. I acabarem parlant amb el Toni Bernabé. Atenció al tema, aviam, sorpresa. Home! Home, ja tocava, una mica d'aperitiu, sí. Dels Chetos, veig que dels Chetos o dels Ganchitos, no sé cap on derivarà el tema, suposo la història dels Chetos, no ho sé. Després ja ho veurem amb el Toni Bernabé. Tot això i molt més des d'ara i fins a les dues, anem a l'imatge del dia. És aquesta. Aquí el teniu, el president dels Estats Units, Barack Obama, que aquesta de la dreta és la nova foto, que ahir va començar oficialment el seu segon mandat, i la de l'esquerra és del 2009, tal com veieu en el peu de foto. Ja veieu en 4 anys com ha canviat la seva cara. L'autor de la nova fotografia és Pete Souza, fotògraf oficial de la presidència dels Estats Units, i que, doncs, on es presenta un Obama somrient, tot i que canós i una mica desmillorat després d'aquests anys d'investidura. Doncs per la segona vegada, aquest segon mandat del president dels Estats Units, Barack Obama. I ara ens anem cap al Facebook. Anem cap al Facebook del programa perquè ja sabeu que el tenim força actiu, on regalem forfets, a més també tenim la porra fuet entremi, facebook.com/somaquí, per veure tot el que s'hi cuina. No podem entrar en el Facebook? Vaja, no podem entrar. Bé, en tot cas, entreu-hi vosaltres, que segurament podreu, al facebook.com/somaquí. Com us deia, tenim en joc forfets que sortejarem el dijous, atenció, un pack, més aviat dintre dels forfets hi ha un cap de setmana a Vall de Núria, a més de dues nits per dues persones. També sortegem un àpat al restaurant Celes, aquest restaurant fantàstic que tenim aquí a la voreta de Canal Terrassa Vallès, una hamburgueseria fantàstica a l'estil americà. On, de quina manera podeu participar d'aquest sorteig? Doncs us fem una pregunta molt senzilla, que és la següent. Quin joc de mans us agrada més en relació a la màgia i, a més, perquè dilluns tenim com a convidat el màgic Andreu? Doncs, amb aquesta excusa, us preguntem quin joc de mans us agrada més. Aquí tenim un munt de respostes i el màgic Andreu serà la persona que escollirà la guanyadora d'aquest àpat per a dues persones al restaurant Teles. A més, també tindrem la porra fuet, aquí la tenim, Màlaga-Barça, partit de la Copa del Rei, partit que jugarà dijous, on hi ha en joc un fuet Som Aquí i una samarreta viatgera de samarretes.cat, que ja sabeu que es troba al carrer Joan Coromines, número 5. Mireu quants resultats que tenim. I el pack de forfets que us dèiem, que inclou dues nits d'hotel a Vall de Núria per dues persones, que també dijous sortejarem aquí en directe al Som Aquí. I ara és moment d'anar cap al mentalisme, l'il·lusionisme, la màgia, per parlar d'Anthony Blake. Atenció, hem buscat molts vídeos, de fet, en el YouTube en trobareu moltíssims de diferents jocs de mans que ha fet l'Anthony Blake, que no saps si és joc de mans, és veritat o és mentida, no ho saps ben bé, però quedes amb l'il·lusió, que és el maco que té aquest art. Doncs l'Anthony Blake, fa uns anys, a Televisió Espanyola, va fer un programa que es deia El Desafío, i on va agafar dos voluntaris que estaven justament en un cementiri, es van dinsar cap a un cementiri, i va parlar amb un jardiner i amb un enterramorts. Aquells dos homes són els testimonis d'aquest joc de mans. Mireu. Dígame usted sí o no. Sí. Sí. Dígame usted sí o no. Sí. Dígame usted sí o no. Aproximadamente, hace aproximadamente unos 20 años, aquí en la ciudad de Madrid hubo un accidente muy importante. Fíjese y comprobar lo que hay por detrás.
¿Ese superviviente? Pregunté y me dijo, sí, sí le daban alguna sensación. Todos los suyos son los supervivientes, todos los suyos son los fallecidos. Pero fíjense, ustedes sacaron de en medio unas cuantas fotografías, todas estas que están aquí. Y fíjense que ninguna de estas otras fotografías... Podeu observar que aquestes dues persones, que en principi no tenen por a la mort, comencen a tenir por justament amb aquest joc que els presenta l'Anthony Blake, on ells mateixos descobreixen que han separat sense saber-ho els que estan vius i els que estan morts. Impressionant. Com us quedareu també impressionats amb l'espectacle No venga solo, un espectacle que, com dèiem, el podeu anar a veure fins al 3 de febrer a l'artèria Paral·lel i està funcionant molt bé. De fet, també ha funcionat molt bé a Madrid, exhaurint entrades. I és per això que nosaltres avui l'entrevistem, Anthony Blake. ¿Una vez sensaciones inexplicables? ¿Has sentido alguna presencia invisible cercana a ti? Atrévete. ¿Estás preparado? Soy Anthony Blake y recuerda, no vengas solo. El nou espectacle d'Anthony Blake al Teatre Artèria Paral·lel. Molt bé, més de 20 anys que porten a l'ofici i potser em quedo curt, em sembla que són molts més, però en tot cas és un gran mentalista i sempre que dius Anthony Blake la gent obre els ulls com a taronges perquè realment sorprèn sempre que se'l veu al damunt d'un escenari. I és per això que ens ha vingut de gust saludar-lo i parlar una estona amb ell. Anthony Blake, què tal? Bona tarda, bones tardes. Bona tarda, ¿cómo estamos? ¿Qué tal? ¿Cómo va todo? Muy bien, muy bien, muy bien. ¿Te sientes solo estos días que has estado en Barcelona o no? Me siento acompañadísimo por todos los sitios y la verdad es que yo no voy solo nunca. Es curioso que estabais con el audio de un programa de televisión. Sí. De los dos, una de las cosas que más me llamó la atención, eso está hecho en el cementerio de la Almudena de Madrid. Pues como todos los cementerios, pues como el de aquí, que yo me he paseado varias veces por él, el que está justo enfrente del mar, que es una delicia de cementerio, cuando estábamos haciendo esto, pues los dos paisanos que hay, uno de ellos es y el otro de ellos es un jardinero de allí. Y yo siempre pensé, la imagen que tienes estereotipada del tipo como negro, oscuro, medio cheposo, como enterrador, en fin, así como tenebroso y tal. Y el tipo tiene una pinta de escenario que no te lo quiero ni contar. No, no, es que es verdad. Y además me tenía, te dicen... Me tenía los muros firmes. No, pues que además tú les preguntas si tienen miedo, ¿no? Sí. Porque están ahí cada día y ellos te dicen que claro, no tienen miedo para nada, ¿no? Pero claro, luego la cara de susto que se les queda al final del juego, pues claro, es impresionante, ¿no? Como pues los dejas ahí congelados. Eso fue, si lo quieres, también un poquitín el germen de este No venga solo. Y de esta renovación del No venga solo, porque este espectáculo ya se estrenó en Barcelona hace 2 años. Y lo vi en el Teatro Capitol. Bien, pues no, no, el que tú viste más cerca, en el Capitol fue más cerca. Ah. Y eso fue hace ya 4 o 5 años. Imagínate. Fíjate qué rápido el tiempo, sí. Bueno, pues hace 2 años yo estrené este No venga solo. Lo estrené aquí en Barcelona. Pero el espectáculo a lo largo de todo este tiempo, a lo largo de todos estos 2 años, el espectáculo ha crecido y ha evolucionado de una manera muy particular. Entonces, los que hayan ido en la primera versión del No venga solo, si van ahora, se van a encontrar con que hay casi un 60% de variación y de novedad con respecto al primer No venga solo que vieron, con lo cual casi casi ven una obra nueva. No, no, pero es que, perdona, voy a rectificar. Yo creo que he visto los dos. Pues probablemente sí, hayas visto seguramente. Los dos. El que no recuerdo sí que me he liado un poco en el teatro, pero yo diría que he visto los dos y además, fiel seguidor que soy de ti, y además, además que tienes mucha gente seguidora aquí en Cataluña. Sí, y decía que en Madrid has agotado entradas y ha sido un éxito rotundo, ¿no? Absolutamente. En Madrid nos hemos ido por la puerta, como se suele decir, porque nos hemos ido con la última semana con el cartel de no hay entradas colocadas y luego las semanas colocamos 8 veces el cartel de no hay entradas. Con lo cual, en momentos como estos de crisis, en donde sabes que hay un recorte de todos los sitios, el que ocurran cosas como estas a mí realmente... Vamos, estoy como en una especie de medio sueño que dices, mira qué bien, qué cosa tan espléndida, qué gusto, qué gente tan espléndida tengo como seguidores. Oye, hemos visto este vídeo que hacíamos referencia de Televisión Española, de un programa que hiciste en su momento, y donde vencías tus propios miedos, ¿no? Te enfrentabas a tus propios miedos. ¿Cómo te lo haces para que el público, por ejemplo, en este espectáculo, claro, todo lo que cuentas, todo lo que se ve, crea un poco de inseguridad, de miedo? ¿Cómo te lo haces para coger voluntarios y que suban al escenario? Porque a mí me coges y no subo, ya te digo, ¿eh? Hombre, porque en primer lugar el tratamiento con la gente yo creo que es muy elegante y muy educado, con lo cual la gente en ningún momento se siente incómoda. Y es más, en cuanto ponen el pie en el escenario, lo primero que les hago es sentirse cómodos y seguros allí.
tratándolo de una manera, evidentemente, si te pones cara de patíbulo, cuando llegas al escenario dices, este me va a hacer algo. Pero si te encuentras con un señor amable, hombre, con un personaje que a mí siempre me gustó mucho, dentro del cine fantástico y de terror, que fue Vincent Price. Vincent Price era ese tipo agradable y encantador que te recibía con una sonrisa y en el instante siguiente levantaba una ceja y decía, vaya, ya empezamos. Imagínate. Es un poco esa la intención, es un poco la película, pero sobre todo haciendo sentir a la gente en el escenario que estén cómodos. No, y además tu presencia, ¿no? Tu presencia que ya impone un poco, ¿no? Sobre todo tu altura, ya impone curioso, bastante, ¿no? Es curioso que mucha gente después del espectáculo, pues eso, con lo típico, cuando sales a hacer una foto, a firmar un autógrafo en estrella de esas, te dicen, es usted lo que parece en la tele, digo, ya lo sé, y más joven. Oye, es demoledora. En este espectáculo que dices que está renovado del anterior que hiciste hace 2 años, todo, o sea, es el mismo título, el mismo espectáculo, pero como más madurado y además ha girado por diferentes ciudades, seguirá girando. ¿Podemos ver telequinesia, premoniciones, videncia, o sea, todo el arte de Anthony Blake? Todo lo que vas a ver es mucho del arte, evidentemente, de Anthony Blake, pero fundamentalmente basado en una vertiente bastante psicológica de la historia. Es decir, en un momento determinado, una situación muy casual se puede transformar en una situación vertiginosa, sin más. Y ese vértigo se produce directamente sobre el escenario, que no solamente lo siente el espectador que pueda estar en el escenario, sino que evidentemente también todo el público, porque en un momento determinado el público que esté sentado en el patio de butacas, que esté muy atento, porque pueden sentir frío y calor de una manera absurda, casi simultáneamente. Tú estás sintiendo frío, la persona que está a tu lado está sintiendo un calor brutal. Puede ser que sientas que alguien te toca, puede ser que sientas que alguien te habla. Estar muy atento porque hay muchas, muchas señales por muchos sitios. Psicofonías en el mismo teatro, ¿no? Nino. Hombre, yo recuerdo, por ejemplo, que una persona oyó voces de niños. Sí, puede ser. Claro que puede ser. Hombre, sí. ¿Tú piensas que en el Arteria Paral, que es en el que estoy en este momento, que fue en su momento el Teatro Español, que fue en su momento Estudio 54, que fue todo lo que ha sido ese sitio, incluido durante la Guerra Civil Hospital Militar, ahí hay muertos? Ahí está. Porque hay muertos para aburrir. Todo es cuestión de que quiera salir, esa es otra historia. Claro, y está claro que el título ya lo dice todo, ¿no? No vengas solo, claro, aunque vayas solo al teatro, siempre irás acompañado de alguien, ¿no? Siempre hay alguien que va contigo. De todos modos, si acabas de ligar, yo te recomiendo que vayas, porque no te quepa ni manita, te la van a coger. No, voy a ir, y espero que no me cojas, ¿eh? Porque no esto... No te preocupes. No, ya pondré cara de miedo. No. Tú sí que eres un tío, si parla en clave, acojonado. pasa de mí, ya está. Que esto un poco lo ves, ¿no? Es la psicología del artista, ¿no? Lo primero que hay que ver cuando el espectador quiere y cuando el espectador no quiere salir. Y no puede sacar a quien no quiere salir. Pues hasta el día 3 tenéis tiempo, fins al día 3 de febrer. No hay prórroga, aquí no hay... Es improrrogable, ¿no? Improrrogable, absolutamente. Bien, pues Anthony, te esperamos ver algún día, no solo en el teatro, que es tu sitio donde te sientes la mar de bien, pero también nos gustaría verte en la tele algún día. Pues hombre, mira, si te soy sincero, llevo una temporada que se lo comentaba yo hace poco a mi manager, digo, me apetece hacer tele, no sé dónde, porque ahora mismo está todo de presupuestos y de todo bastante mal, pero me apetece hacer algo, lo que voy a hacer un poco de tele, un poquitín en serio, a ver qué es lo que pasa. Bueno, ya te lo contaré. Nuestra tele es pequeña, pero si algún día quieres venir, oye, serás bienvenido, ¿eh? Muchísimas gracias, no me cabe duda. Un abrazo. Un abrazo muy fuerte. Hasta luego. A l'Artèria Paral·lel de Barcelona, fins al dia 3 de febrer, No venga solo, amb Anthony Blake, aquest il·lusionista mentalista, bé, de tot, de fet sorprèn sempre l'espectador, que és la seva feina, si més no. Doncs ja ho sabeu, consulteu la seva pàgina web, on trobareu també l'enllaç per obtenir les entrades. I ara nosaltres continuem amb l'imatge del dia, una altra de les imatges del dia d'avui. És aquesta, és l'actor Leonardo DiCaprio. Com llegeu en el titular, es retira temporalment de les pantalles. Segons diu, es veu que està cremat. Està cremat i sí, que ja no aguanta més i s'estarà un temps, no se sap, incert, fins quan doncs ha retirat de la gran pantalla. De fet, encara se'l recorda com a protagonista o coprotagonista
de la pel·lícula Titanic. De fet, és dir, Leonardo DiCaprio ve a la pel·lícula Titanic. Són aquelles coses que passen. Com si jo us dic Àngel Masseller, ja de seguida l'associeu com a president de l'agrupació astronòmica de Sabell, sí o no? Hola, bon dia. Què tal? Sí, però sí, també sí, l'heu d'associar amb el Remember Quartet. També, també. Soc polifacètic amb aquest... Ja, jo ho deia en el sumari, vaig quedar meravellat. Sí. I suposo que el públic també que va assistir al concert dels Tons i Sons, sí, celebrant els 10 anys d'aquesta coral gospel, que va doncs, comptar amb la col·laboració també del grup mític, sí, Remember Quartet, on hi canta l'Àngel Masseller. Escolta, sí, impressionant, eh? Va agradar, eh? No, vaig quedar bocabadat. Sí, sí, és un concert que va estar molt bé, els companys de Tons i Sons ho van fer també molt bé, i realment ens va ser una ballada molt maca. No, és que després em feia el xulo i dic, jo el conec, l'Àngel, eh? Està al meu programa, vull dir que molt bé. Sí, sí. Molt bé, us felicito. Moltes gràcies, Oriol. I escolta, esteu convidats quan vulgueu, eh? Quan vulguis, doncs vindrem aquí i contactarem també els vostres telespectadors. I ja us dic que el dia que vinguin i cantin no provocaran tempesta com la tempesta solar que avui ens parlarà l'Àngel Masseller. Sí, és una cosa que se n'està parlant bastant aquests dies. Avui, si et sembla, parlarem una mica del Sol. Sí, sí, sí. A vegades parlem d'estrelles que estan molt, molt lluny. Avui parlem d'una estrella que la tenim molt, molt, molt a la vora. Uh-huh. Només està a 150 milions de quilòmetres, o sigui, pràcticament no. Aquí a la volta de la cantonada. Està, no? Està a la vora, sí, molt a la vora està. I està tan a la vora que cada dia només la veiem amb ella, només veiem el Sol, no podem veure les altres estrelles que de ser-hi són, uh-huh, però aquesta brilla tant, al tenir-la tan a la vora, ens brilla tant que ens impossibilita que veiem les altres. Sí que a vegades veiem la Lluna, perquè la Lluna també brilla molt i de dia també la veiem, i fins i tot si ens hi fixéssim molt arribaríem a veure Venus i algunes coses es veuen durant el dia. El que passa és que s'ha de saber molt bé a on està i a on buscar-lo, no? Uh-huh. Perquè és un puntet tan petit que costa de veure'l. Efectivament, ara el Sol està, jo diria, una miqueta de moda, si es pot dir d'alguna manera així. És notícia, si més no. És notícia perquè cada 11 anys el Sol té uns cicles d'activitat, va pujant i baixant. Uh-huh. I més o menys triguen... Són 22 anys, però en realitat cada mig cicle són 11. Uh-huh. Doncs cada 11 anys hi ha un moment que presenta molta activitat, després va baixant, i en presenta menys, després va tornar a pujar i en tornarà a fer més, i entre dos pics màxims o dos pics mínims passa això, més o menys uns 11 anys. Uh-huh. I ara està en un d'aquests pics màxims. Ja l'any passat estava amb molta activitat, aquí veiem una protuberància preciosa, immensa. Sí, sí. Penseu que aquí la Terra seria petitíssima i cabria 30 vegades a dintre d'aquesta protuberància, eh? Vol dir que és enorme. I perdona, com es poden aconseguir aquestes imatges del Sol? Doncs sí, aquestes imatges, manera. Això, precisament ara que està el Sol amb molta activitat, aquesta en concret és molt probable, no ho recordo exactament, però és molt probable que estigui presa pel SOHO, que és un satèl·lit que està sempre mirant el Sol i a més es pot consultar per internet i amb diferents filtres, doncs entres la paraula SOHO amb un buscador i et trobarà, doncs... I et condueix cap allà. Et condueix cap allà i podràs veure el Sol en el moment actual, en directe, per dir-ho així, no? Llavors, això són emanacions de gas que es produeixen. Aquestes menes d'esquerdes que es veuen aquí també en el fons són això, però aquí les veuríem una mica vistes des del front. Uh-huh. Al canvi, quan les veiem amb molt detall és quan les veiem en el LIM, just a la vora, perquè llavors doncs, les veiem ressaltades amb el fons del cel, que és molt, molt fosc, i per tant es veuen com aquestes d'aquí. Total, Sí, sí, sí. Les imatges que veiem. I això doncs, es produeix, ja dic, quan el Sol, com que és una massa de gas que va girant, el centre va una mica més de pressa que els pols. Uh-huh. I això es fa que qualsevol cos que gira es comporta una mica com una dinamo, crea un camp magnètic, i aquí doncs, aquest camp magnètic es va entortolligant i arriba un moment que es produeixen... Que s'embolica. Que s'embolica, no? I llavors fa aquestes emanacions i aquestes coses. Aquesta tempesta solar que dèiem? Sí, això bàsicament és una tempesta solar, és un moment que es produeixen, hi ha moltes taques. Es produeix en base a un xoc. No és un xoc, no és un xoc, no té res a veure amb un xoc. El Sol pràcticament presenta una... Aquí, per exemple, tenim una imatge, sí, presenta una superfície bastant llisa, uh-huh, però a vegades es veuen aquestes petites taquetes negres, aquí es veuen al cantó dret molt petites, superior, eh? Uh-huh. Estan enumerades amb uns números, es produeixen aquestes taques. Aquestes taques no és més que un lloc on la temperatura és una mica més baixa que al voltant. El Sol, la superfície, té una temperatura d'uns 6.000 graus, i una taca té d'uns 4.000-4.500 graus. Per uh-huh, tant, és una mica més apagada o menys calorosa que la vora,
I per contrast la veiem negra. No és que sigui negra. Si no veiéssim el sol i només veiéssim la taca, la veuríem brillant i molt brillant, perquè emet molta energia. Per tant, destacaria molt més. Exactament, un cos que emet molta energia el veiem brillant, no? Però pel contrast amb la part del sol, que encara n'emet més, doncs la veiem fosca. I aquestes taques són precisament aquests llocs on probablement després es desprendran aquestes grans masses de vent solar, que formen les protuberàncies, i això realment pot tenir alguna connotació, certament, algo negativa per la Terra. Ara. Aquí anava jo, eh? Sí. Hem de començar a tremolar ja, o...? Nosaltres tenim una gran sort, els habitants de la Terra, i és que tenim una cuirassa molt bona, que és l'atmosfera. L'atmosfera terrestre ens protegeix d'una manera molt gran de totes aquestes radiacions solars. Menys mal. Per això només hi ha en els zones, per això es parla d'allò del forat de l'ozó, que per allà sí que se'ns cola radiació solar, i per tant, si estàs a l'Antàrtida, allà pot ser una mica perillosa. I mira, aquestes són diferents imatges del SOHO preses amb diferents filtres. Gràcies, companys, que hem entrat a la pàgina web de... Que estàvem parlant. Ah, val, d'acord, sí. Llavors, em preguntava si pot ser perillós per la Terra. Doncs pot ser perillós sobretot per les radiacions electromagnètiques. Per exemple, per les comunicacions. Per vosaltres, per les televisions, no a l'estudi, sinó per la transmissió de la senyal. Doncs això pot... Ens podem quedar sense emissió. Us podeu quedar amb una mica de pertorbacions, sobretot doncs, si són senyals que s'envien a través de satèl·lits, o sigui que van amb un satèl·lit i tornen a rebotar en un altre punt de la Terra, doncs... Aquí es poden produir interferències. Sí, aquestes són les que poden ser més greus. I poden ser greus pels astronautes que tenim, per exemple, a la ISS, a l'estació. Miren, aquí veus una protuberància immensa. Aquesta es va produir la nit de Cap d'Any, quan nosaltres estàvem celebrant amb el CAP, allò del Cap d'Any i tot així. El Sol estava fent de les seves i també, en certa manera, ho volia celebrar. Són imatges reals. Són imatges reals, l'única cosa que són accelerades. Això aproximadament pot trigar unes 24 hores i aquí les veiem només amb uns pocs segons. Però és una emanació... A pujar la velocitat impressiona molt més. Exactament, perquè la veus molt més ràpida. Però déu-n'hi-do el ràpid que és si la veus en 24 hores. Quan mires el Sol amb un telescopi, compten, aquí haig de fer un incís. Sempre que mirem el Sol s'ha d'anar amb molt, molt de compte amb protegint-nos els ulls. Mirar els ulls a ull nu al Sol ja és perjudicial, però és que si el miréssim encara que siguessin uns senzills llargavistes o uns prismàtics o així, ens pot cremar la retina instantàniament. Ràpidament, per tant, ningú que tingui la tentació de mirar el Sol sense posar-hi un bon filtre. On es poden trobar aquests filtres? Doncs en cases que venen telescopis, o es poden dirigir a l'Agrupació Astronòmica de Sabadell, que també els hi podríem facilitar. Hi ha unes pel·lícules que s'assemblen, són uns filtres que es diuen Miller, s'assemblen una miqueta a el que seria el paper de plata aquest que fem servir a la cuina a vegades. Però s'havia dit amb ecografies, no? Fins i tot. Sí, però... Però es desaconsella, sí, no? Es desaconsella. Igual que les radiografies, les ulleres de sol, tot això no filtra prou. Filtra a vegades els filtres de soldadura, aquests que són... Aquests vidres que són molt... Les màscares aquelles, amb allò sí que es pot mirar el sol, però si no, és millor buscar això, un filtre Miller, que es pot trobar, ja dic, amb les botigues que venen telescopis o coses així. Eines segures, sobretot ho hem de protegir. Amb aquests filtres, que en el fons és com un paper de plata, el podem posar en els prismàtics i llavors sí que podem mirar el sol, perquè això deixa passar només un 5% aproximadament. I com el veiem amb aquests filtres? En aquests filtres el veiem com aquesta fotografia que vèiem abans, que es veia bastant blanquinós, el sol, el veiem bastant blanquinós, i són unes ulleres que si ens les posem, o uns filtres... El veiem així, eh? Sí, el veuríem més o menys d'aquesta manera. O sigui, com si veiéssim la lluna. Exactament, gairebé. I per mirar, si volem veure les protuberàncies, sí que llavors ja ho hem de mirar amb un telescopi que porti una protecció especial. Són uns filtres que es diuen H-alfa, i llavors ens donen aquesta tonalitat tan vermellosa que veiem aquí, però veient-lo, i per això, per exemple, des de la pròpia Agrupació Astronòmica, de tant en quant organitzem sessions pel públic per veure el sol. Normalment són els diumenges, al migdia, i es mira amb un telescopi preparat amb aquests filtres H-alfa, i si tenim sort, doncs podem veure protuberàncies tan maques com aquestes que veiem, que es veuen aquests filaments al voltant del sol. És una cosa molt espectacular. És espectacular, eh? I de fet, clar, amb aquestes imatges que ens heu portat, que són molt detallades, que de fet són
fotografies que es poden aconseguir d'alguna manera, es poden veure per la xarxa o per internet. Sí, per exemple, entrant a la mateixa pàgina web nostra hi ha una galeria de fotografies, busca sol, i allà trobaràs moltes imatges preses per socis nostres que estan penjades allà al web i es poden consultar. Deixa'm dir-te també una altra cosa que és maca del tema de l'activitat solar, que és un dels fenòmens, per mi, gairebé més bonics celestes, que són les aurores boreals o les aurores australs, es produeixen precisament quan el cicle està amb molta activitat. Per això nosaltres ja l'any passat vam organitzar un viatge per anar a veure aurores, vam anar al nord de Finlàndia. Aquest any n'organitzem un altre, d'aquí un parell de mesos aproximadament. Mira, perdona, hem entrat a la pàgina web d'astrosabadell.cat i aquí tenim la galeria de fotografies que feies referència. I si entrem, em sembla que és aquí a la dreta, hi ha un menú que posa coses que es poden veure. N'hi ha un que és per fotògrafos i n'hi ha un altre que és per objectes. De fet, en aquesta pàgina web està molt bé, de fet, està molt completa i us hi podeu passar el dia, visitant la pàgina web. Si entres en el d'objectes, entres en el del sol, doncs veurem moltes imatges d'aquestes, no? I això que et deia, que també en aquesta pàgina web es pot entrar, mira, aquí veiem diferents protuberàncies agafades amb fotos d'aquestes. Si entrem en aquesta pàgina web, hi ha una finestreta que posa oci i viatges. Si algú està interessat, pot entrar-hi i veurà tots els detalls d'aquest proper viatge que s'organitza també al nord de Finlàndia per anar a veure aurores boreals, que és un espectacle, ja dic, dels més bonics que es poden veure. Quin dia està previst? Està previst que coincideixi amb la lluna nova de març, i em sembla que la lluna nova de març és cap al 12 o el 13 de març, ara no ho recordo exactament, però això deu de ser la primera quinzena de març, és una setmaneta, un viatge d'una setmaneta, estar 4 dies allà i veure si hi ha sort i es veuen aurores. I aniràs? Hi podràs anar? Aquesta vegada no, hi vaig anar-hi l'any passat, i la veritat és que de 3 nits d'observació, les 3 nits van veure aurores, o sigui, va ser un èxit. I aquest any, que encara està amb més activitat al sol, crec que està gairebé assegurat. No es pot assegurar mai al 100% aquestes coses, el sol té les seves coses. Perquè si fas el viatge i després no pots veure res. No pots veure mala sort, no? Per això es busca també, després durant el dia, fer activitats trineus amb gossos o trineus amb motos o passejos amb raquetes de neu i coses així per gaudir una mica també del viatge. Molt bé, doncs Àngel, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, Oriol. Per cert, dilluns que ve tindrem el Màgic Andreu, crec que també té un vincle relacionat amb tu, no? Una mica o no? Sí, jo treballo en una empresa juguetera. És que avui estem descobrint l'Àngel Masseller, Jo treballo en una empresa juguetera que, entre altres productes, fem la Màgia Borràs. Que direm, és Educa. Sí, i és Educa. I el Màgic Andreu, si li pregunteu com va començar, jo l'he sentit dir més d'una vegada que va començar amb un petit joc de Màgia Borràs. No dubtis que li preguntarem i, a més, també farem aparèixer el joc de Màgia Borràs. Perfecte, doncs moltes gràcies. Doncs gràcies, Àngel. Nosaltres fem una pausa, de seguida tornem al Som Aquí. Fins ara mateix.